listen! Hola, benvinguts a Contingut Descarregable, el vostre podcast sobre videojocs de BTB Ràdio. Avui, un altre cop, m'acompanyen els meus dos amics i companys. Xen, Abel, què tal? Molt bé, altre cop aquí. Aquí estem. Xuslor. Com anem? Jo bé, que no et contestava. Tu sempre estàs bé. I jo, Morfeio, Sergi pels vostres amics, que el programa passat no em vaig presentar, com tots sabeu. De què xerrem avui, el segon programa? També un tema important, Hem triat, potser com a tema, i ja que està una mica d'actualitat degut a les pel·lícules, a la figura de Sonic, l'eriçó, l'icona de Sega, l'icona dels videojocs. Què em dius, Xus? Bueno, no dic res. El Sonic the Hedgehog és una gran figura impressionant que crec que ha marcat la indústria dels videojocs, cap a bé i cap a malament, ja ho anirem veient, això, i que actualment s'estan fent unes pel·lícules i que la gent potser li ha despertat aquest neguit de parlar del Sonic, no? I avui és un bon tema per parlar-ne. Com a segon programa crec que és un bon tema. Per això hem de començar pel principi i dir qui és Sonic, com va néixer i d'on ve aquest senyor. La història, ens remuntem al 91, a l'època de Super Nintendo, de Mega Drive. La història és que Super Nintendo dominava el mercat dels videojocs i Mega Drive havia de fer algun moviment. I quin millor que treure una mascota com Déu mana que pogués fer ombra a la gran N, a la gran Nintendo, que manava allà amb el seu Mario i amb les seves cosetes, no? Sí, Mario volien derrocar-lo com fes falta i van dir anem a fotre aquí la supermascota. Que per mi, jo soc molt de Team Sonic, ho he de dir molt. Sí, Mario, però soc Team Sonic. Jo també, total. Jo també, perquè a més va ser la meva primera consola, va ser la Master System 2. Jo també. Però tinc cosetes, ja anirem parlant. Tinc cosetes que al Sonic no m'agraden, així que ja veurem, ja anirem veient. Com han portat tot, llavors. Parlem del Sonic qui és, si de cas, no? Sí. La història és això, que amb la búsqueda de Sega, de la seva gran mascota, van fer una mena de concurs entre tots els seus treballadors que proposessin un disseny d'una mascota nova per Sega. És aquí van començar a sortir dibuixets, que si un conill, que si un senyor, que si un eriçó. I aquest va agradar i, veien que tenia com les característiques idònies, no? Era blau com Sega, volien sobretot un joc ràpid, un joc que fos dinàmic i... Sí, que contrarrestés bàsicament amb el Mario, que era saltar i esquivar, doncs en comptes de fer mapes una miqueta més d'esquivar obstacles, que fos tot pla i córrer tan ràpid com puguis. Clar, de jugar amb un botó i de manera ràpida. I una cosa important, perdona que et talli, és que el que volien és que fos un personatge rebel, jove, més jove que... I també una altra cosa, perquè no ens ho deixem, que no sé si ho anaves a dir ara, però ho dic jo, abans de Sonic, la mascota de Sega era Alex Kidd. Que Alex Kidd venia amb Master System 2, que era la... Estava integrat, sí. La germana petita, la germana mitjana, perquè la petita era la Game Gear, però va sortir més tard, estava integrat a la placa. Jo tenia l'Alex Kidd allà, joc molt xulo, però extremadament complicat. Absolutament. Alex Kidd era un gran joc, però no tenia molt de carisma, és veritat. No, i un senyor amb orelles grans, un xaval amb orelles grans, no era potser la millor mascota per ser. I havíem de trobar una miqueta aquesta nèmesis de Mario, que era un senyor amable, un senyor per tota la família, tal, i que era Sonic, així com més rebel, egocèntric, aquest típico malote, però que és bona gent al fons, saps? I, li agrada la velocitat, el perill, etc. I, Sonic és una sèrie de jocs on té un enemic, que és el Dr. Eggman, o Dr. Robotnik, depèn de la versió que parlem, que justament en aquella època on la societat li donava molt importància a l'ecologia, el perill que li estava donant una miqueta la industrialització, la contaminació, Robotnik simbolitzava tot allò, la tecnologia, l'agressivitat contra la natura,
i Sonic es dedicava a salvar els animalets amb un fons tot a la natura i tot això. Sí, de fet, et motivava a matar els... Bueno, matar no, matar no hi havia matar, però sí que quan hi havia els robotets, que eren els enemics, els mataves, doncs sortia del robot, diguem-ne, l'ocellet típic, el conillet feliç, dius, oh, que bé, l'he salvat. Sí, era maco això, veure com marxava corrents. Com no els mataves, els alliberaves. Els alliberaves. I llavors, clar, al final de la fase hi havia doncs, una màquina on apretaves un botó i alliberaves tots els animals que estaven... La festa dels animals. Sí, no es matava ningú. El Sonic és l'únic que moria. Sí, la idea bàsica era que hi havia l'Eggman, no? O Robotnik, que és aquest senyor gras amb bigoti, que va ser un prototipus de personatge principal del joc, de protagonista, que captura els animals, els converteix en robots i vol molt poder i conquerir el món i aquestes coses clàssiques, no? Que fan els dolents. Que fan els dolents, no? I més en aquella època. I el Sonic, doncs, és l'eriçó simpàtic maco que els salva tots i que, bueno, hi ha entremig unes gemmes, no? de colors que si els aconsegueixes doncs, tens molt de poder. Llavors, doncs, una miqueta la història, podríem dir, no? Que volta al voltant d'això. Gairebé tots els Sonics, pràcticament. Vull dir... S'acaba algun cop d'explicar les gemmes aquestes quan diuen molt de poder, a què es refereix el poder? Home, en els Sonics... Bueno, en el Sonic 1 no sé si passava, però en el Sonic 2... el que passava és que quan tenies totes les gemmes et tornaves en Super Sonic, que estava basadíssim. Al moment de la infància meva, potser un dels moments de la infància meva és veure Sonic transformat en Super Guerrer. Clar. Amb les 7 gemes, que són les 7 boles de drac, també, amb aquest paral·lelisme. Clar, bola de drac ho petava i van agafar aquesta inspiració que molava molt veure quan va aparèixer el Sonic 2, veure allà Super Guerrer i tothom... Sí, que bueno, més endavant van ampliar-ho encara més i hi havia encara un Sonic més potent que el Super Sonic, Vull dir, hi ha les 7 gemes, llavors hi havia les Super Chaos, l'Ultrasonic o així es deia, no? Era platejat, és el Goku Instinct de l'època. Bueno, però ens estem avançant una miqueta, jo crec. Ens emocionem molt. Perquè nosaltres això... Hem intentat ser un podcast perfeccionista en el tema dels blogs, cosa que segurament la perfecció no existeix, o sigui que no passarà que els fem com els hauríem de fer, però marcarem blogs per poder explicar-vos una mica tot i hauríem de passar doncs, al primer blog de l'inici de tota la saga de Sonic. Sí, explicar tota la història de la saga de l'eriçó i veure el moment àlgid i no tan àlgid, potser. Així que, Xus, què s'expliques? Bueno, doncs podríem dir que el Sonic va sorgir el 91, no? El Sonic the Hedgehog, el primer videojoc de Sonic. De fet, perquè tinc la portada, que l'enfoco. Perquè la gent sent The Hedgehog és eriçó. Costa molt de pronunciar. Paraula complicada, aquesta. Però és eriçó, que és estrany, però és Sonic l'eriçó. Sonic l'eriçó. Va treure el primer joc i ja ho hem explicat una miqueta, un joc de 2 dimensions, intentar... La idea és que et passis la pantalla tan ràpid com puguis. El Sergi ho ha dit una mica també, que amb un sol botó puguis fer pràcticament tot, fer-te bola i matar els enemics i aquestes coses. I va ser un exitàs que havia de contrarrestar tota la fúria que hi havia de Nintendo. Dic fúria com una cosa dolenta, però no és perquè Nintendo era la moda, era el que molava, no? I van dir, hòstia... Les Nintendos. Les consoles eren les Nintendos. Nen, apaga la Nintendo, no? El clàssic. Sobre aquest tema del desenvolupament, és un plaer escoltar la gent de l'època que va dedicar al joc, com parlaven de que volien un joc realment, de que en aquella època, evidentment, ara qualsevol joc comença on l'has deixat, això del salvat o del guardador ràpid i tal, però antigament, si et mataven i s'acabaven els continues, tu començaves de nou. Llavors volien un tipus de joc, que això em sembla molt intel·ligent, on tu, quan més hàbil fossis, més ràpid te'l podies passar, perquè estaves repetint un joc que t'havies passat molts cops. Llavors, clar, tu el primer cop que jugaves al Sonic i et passaves una pantalla, anaves a poc perquè no te'l coneixies, però quan anaves agafant aquest ritme de tornar a repetir, eren pantalles que eren de potser de 40 segons, 30 segons i tal. I a mi això em sembla brillant per l'època. Sí, i a més, era un joc que, clar, tot això, la gent intentava passar-se el màxim de ràpid possible, però és que tenia molts secrets. Cada pantalla tenia molts secrets, i clar,
Per aconseguir el secret, doncs, havies de parar una mica. Clar, que tot no pot ser. Tot no pot ser. No, però està bé, perquè cosa que era complicada, perquè era un joc de velocitat, però era rotllo, vale, hòstia, he vist això. Val? Llavors, te l'havies de... L'ideal era passar-se el màxim de temps possible i després passar-se'ls mirant totes aquestes cosetes i no hi havia assoliments, però si haguessin hagut assoliments encara ha sigut més malalt, això. Tampoc hi havia partides guardades, no? No. Per tant, si tu començaves una partida, l'havies de començar i acabar. Allò era... De fet, explica també un dels japonesos que el van fer, que diu el joc al principi era tan ràpid que quan feien a la pantalla aquesta típica del Sonic en bucle, aquesta volta que fas per excel·lència, diu que el sprint, el Sonic es passava de llarg, vull dir, no? Sí, es passava de la pantalla. L'arquitectura no estava feta per que faci aquest moviment suau de la volteta i tirant, no, tirava. Van treballar molt, es veu. Van treballar moltíssim amb aquest joc per afinar-lo. Si anaves molt ràpid, això, que el Sonic desapareixia i després tornava a l'sprite, no? Però era això, que a veure, era per anar ràpid, o sigui que... No, i avui en dia el poses encara és un joc molt ràpid. Sí, l'atenció, sí. I una cosa que no hem dit és que també hi ha l'element de les anelles, que és clau, segur que heu vist el dibuix del Sonic amb les anelles. La idea de les anelles és que és per potenciar aquest tema de velocitat, no? Perquè si tu, mentre tinguis una sola anella, tu pots continuar jugant. No? Si tu et toquen, doncs salten les teves anelles i, a més, com que surten volant, encara les pots agafar mentre jugues, per no anar-te entretenint a buscar algun X anelles o el que sigui, no. O sigui, tu, per morir-te, t'has de quedar 0 i la gràcia és que fàcilment en podies aconseguir. Te'n trobaves al llarg del teu camí, però és que, a més, si les perdies, mentre en tinguis una, ja n'hi ha prou. I l'animació de la mort i la música de la mort la tinc gravada en foc, perquè moria molt. O sigui, jo no m'acabava els jocs, val? Jo moria molt. Llavors, la tinc gravada, a més, era com una d'això que obria la boca, estirava els braços i queia... Sota l'aigua era una agonia. No parlem de les fases aquàtiques perquè era estrès pur. Però és que és contrari també, el Sonic, perquè aigua és lent i en canvi nosaltres volem anar ràpid. De fet, ja ho afinen més en futures entregues de la possibilitat de que si ho fas, no jugues del tot bé, te'n vas sota l'aigua i aniràs més lent, però si jugues bé, pots esquivar l'aigua, diguem-ne, i pots passar per plataformes fins i no toques i vas més ràpid. Sí. Estava molt ben el disseny de nivells estava molt bé. Bueno, podem dir doncs, que van treure aquest joc, que va anar molt bé, no? Que va ser un èxit i que Sega començava a posicionar-se, però havien de treure jocs nous cada 2x3 perquè, clar, si no, doncs amb un sol no n'hi ha prou. I van fer, doncs, Sonic 2. Sonic the Hedgehog 2, Hedgehog, sí, aquesta paraula és molt difícil. No la diguis. Sembla que estiguis escopint a... Sí. Un ASMR dient Hedgehog pot ser molt dur. Doncs el 2, la gràcia és que van afegir-hi un company de Sonic, que és el Tails, traduït vol dir cues. Pot semblar una traducció molt xunga, però és veritat, perquè és el que hi ha, que és una guineu que té... Sí, una guineu, dic bé, que té més d'una cua i la peculiaritat és que acompanya el Sonic i, a més, doncs, vola. No? Com la cua fa una espècie com d'helicòpter, les hèlices, i va volant. Bueno, és molt còmic, però realment era molt revolucionari i t'ajudava durant l'aventura també, no sé, si una fase aèria, t'agafava de les mans i ell volaves i apa, i anava avançant. No? Adorable, Tails sempre ha sigut, un company excel·lent. Sí, Tails forever. Total. Forever. Bé, pràcticament la peculiaritat del Sonic 2 era aquest, de que hi havia el Tails i eren més aventures, el mateix argument pràcticament, vull dir que tampoc cal aprofundir-hi més. No sé si aquí va ser quan podies començar a fer la bola, o sigui que t'acotaves aquí i és on crees la bola. En el primer no podies fer el que és la càrrega de la bola, que era el primer podies fer-te bola quan baixaves per alguna d'això i tal, però la càrrega, que era carregaves la bola, la deixaves anar i llavors tiraves, era el 2. Sí, a l'1 no es podia. És com amb la moto fas el fre i el gas a l'hora, no? Que vas fent... això mateix. I deixes el fre i arranques de cop. Això molava l'hòstia, de fet. Era espectacular. Ho volies fer tot el rato, A més, el so era molt guai, el i clar, et flipava moltíssim. Doncs aquí va ser on van introduir aquest moviment i llavors, doncs, podíem dir que, bueno, doncs, hi havia el 2, s'havia de fer el 3, no? Tothom esperant ansiosament el 3, que em sembla que va tardar una miqueta més del normal. No sé si és així. Bueno, diria que van tardar una miqueta més. Sí, van tardar una miqueta i es van quedar... Els hi faltaven coses, però ara veurem què van fer.
cosites. No, pràcticament Sonic 3 doncs, és la tercera entrega. Hi havia novetats com, per exemple, que es podia guardar partida al mig del joc, que això és una cosa que no havia passat. O sigui, tu, ja us he dit, comences la partida i fins al final l'havies de tirar. Doncs aquí podies guardar, que dius, bueno, guardo la partida i continuo més endavant, no? I, bueno, era un joc que bueno, era el mateix, però més, molt més crescut, visualment era un espectacle, hi havia noves habilitats com objectes que agafaves i, jo què sé, doncs, una bombolla que podies anar per sota l'aigua i respiraves o rebotaves. Una que agafava els anells que hi havia, magnètica, que això és genial. I et permetia un doble salt, a més, perquè fes una xispa, no em surt la paraula, no? I sorties I una bola de foc que podies atacar. O sigui, va fotre moltes coses al Sonic 3. Molt xulo. I funcionava, funcionava molt bé. I a veure, vam tenir un altre company que era... Bueno, un altre company entre cometes, que era el... Era contrincant, aquí. Sí. Aquí era contrincant. Era contrincant. A veure, no farem spoilers. Podríem fer-los perfectament perquè ja és un joc que... Però bueno, era contrincant. Era contrincant, era el Knuckles, que és un personatge que a mi m'agrada bastant. Knuckles de Echidna. Sí, bueno, això no ho diré. Ja no és de Hedgehog, No, és que els noms són horribles, eh? Knuckles? Knuckles. Clar, aquest personatge era... O sigui, no tenia tanta velocitat, però sí que tenia... Bueno, sí que tenia velocitat, però la seva gràcia és que es podia escalar. Llavors, hi havia... Bueno, això... Clar, m'estic avançant una mica. Estàs avançant. Sí. Sí. No, bueno, la idea és aquesta, que el Knuckles ens presenta com un contrincant, no? I és vermell, o sigui, tenim el Sonic que és blau, tenim el Tails, que no en dic que és de color groc, ell és vermell. Força Barça? Estem parlant? Força Barça. Bueno, el parxís, jo penso més aviat en un parxís. Sí, perquè hi ha el groc. Ens falta el verd, però... Sí. I és el contrincant i, bueno, una miqueta doncs, manipulat pel Dr. Eggman, doncs, que bueno, l'argument és el mateix, però ell es converteix com la contrapartida, no? El teu contrincant del joc. Bueno, comença el joc que li roba, no? Les gemes, no? Així és com comença Sonic 3, no? Sí. Exacte, sí. Comença superguerrer, anant amb el Tails, amb l'avió, i xoca contra el Knuckles i li roba les gemes. I ja no és superguerrer. I comença el joc. Sí. I comença el joc. Començar el joc com a superguerrer ja, directament. Això era ja fotre de tot allà, pam. Però què passa? Doncs que el joc l'acabes i vale, sí, és una espècie de final, però realment aquest joc no estava acabat, aquest joc, no? Bueno, la idea és que havien creat molt material per crear un Sonic 3 molt gran, però que van haver de treure una miqueta abans d'hora, i doncs hi havia molta cosa creada, i van decidir crear un altre joc que es digués Sonic and Knuckles, que també el tinc aquí a la mà, que bueno, va ser la bogeria màxima. Per mi és el Sonic preferit de tota la meva vida. Jo, això, ja sabeu el que penso d'aquest cartutx màgic, que encara no m'ho crec. Home, era molt avançat, en el seu temps. A mi em sembla una bogeria. Clar, no, esteu parlant lo avançat que era, però encara no hem explicat què passava aquí. No? O sigui, van crear el Sonic and Knuckles, que era el que havia faltat del 3, van crear un joc nou, no? Però clar, en realitat era part del 3. Llavors, què van fer, Xen? Que veig que tens ganes d'explicar-ho. Llavors, van agafar... Aquí demanem a l'audiència que tingui una mica d'imaginació, perquè això s'ha d'explicar com... És molt físic, aquest tema. El Sonic and Knuckles era un cartutx en el que es podia inserir un cartutx. O sigui, era un doble cartutx. El cartutx anava a la consola i llavors a sobre hi havia s'obria una mena de porteta i podies ficar-hi el Sonic 3. I fins i tot podies ficar-hi el Sonic 2 i no sé si el Sonic 1. El Sonic 1 també, sí. I es diu Sonic and Knuckles perquè amb aquesta expansió... Ara seria un DLC, això, però abans no es podia fer un DLC descarregable. Seria un contingut descarregable. Ei! Molt ben ficat. Vaja! Molt bona. Referències. I clar, amb això doncs, podies portar el Knuckles en el Sonic 3, el Sonic 2 i el Sonic 1 no ho sé. El Sonic 1 el que guanyava era... Sabeu les pantalles aquelles de bonus? Vale, sí. Anava girant sobre el mateix, era tota una mena de pantalles infinites d'aquest tipus. Vale. Ficava el Sonic 1. Clar, llavors el Knuckles era un personatge, això, que com deia abans, que podies escalar, llavors podies arribar a llocs que en el Sonic 3 no podies arribar, llavors hi havia zones ocultes que el Sonic 3 no havies pogut veure.
Clar, això era genial per l'època, a més. O sigui, el tema és que també tenia unes punxes i llavors podies fer com més o menys... Podies planejar, crec, em sembla. Podies planejar. I atacar amb les punxes, no? Diguem-ne, crec. No sé si eren aquest o en altres. Però bueno, que li donàvem... Ampliava les possibilitats de cada escenari i em sembla que n'afegia alguns de més, no? Llavors, clar, això... El Sonic 3 va ser com dels jocs dels que van vendre han vengut més de la història, crec. Ara m'ho estic passant, però em sembla que sí. Però va ser una bogeria, això sí que és veritat. Vull dir, tothom que el tenia flipaves i era, a més, el fet de poder combinar-lo, continuava, el 3 podies jugar amb els personatges del Knuckles, el 2 també podies combinar-lo, tot era molt boig. I... tornar a jugar el 2 amb el Knuckles, un personatge nou, per l'època era una bogeria. Era molt guai. I et regenerava jocs, vull dir, el joc antic pots tornar-lo a agafar i jugar-lo. Tornaves de nou. I, bueno, digues. No, com a punt abans d'avançar, perquè ja sé que ara què vols anar, cap on vols anar, volia dir simplement fer un apunt que ara quan es fa un joc per diferents plataformes doncs es fa el mateix joc, vale? Potser té una mica menys de qualitat, el que sigui, però es fa el mateix joc. Abans no, en el cas de Sonic doncs es feia un Sonic original per cada plataforma, un Sonic original per Master System, un Sonic original per Game Gear quan va aparèixer. No era totalment diferent, però era... Bueno, sí, era gairebé totalment diferent. Sí. Però, a més, eren molt creatius perquè, per exemple, al Master System hi havia pantalles molt interessants. A veure, la consola no podia fer la virgueria gràfica que feia Master System Mega Drive, amb els colors i tot això, però hi havia pantalles molt dignes i molt més originals que potser el de Mega Drive. O sigui, hi havia algunes pantalles que eren millors que els de Mega Drive en tema de jugabilitat. I això era molt interessant, perquè, clar, tenies el joc a diferents plataformes, però era un joc diferent a cada un. Jo el recordo com jocs totalment diferents. El Sonic 2 de Mega Drive, el recordo com dos jocs que no tenien res a veure. A Master System hi havia una pantalla d'unes mines on anaves amb un carretó. Això no sortia al de Mega Drive. I el Sonic... Molt originals. I el primer Sonic hi havia una cascada amb uns arbres que anaven pujant i baixant i era més complicat. Sí. Jo recordo allò... Sí. Clar, jo recordo que era un criu, jo jugava el de Master System 2 i que després vaig veure l'original i deia no, aquest no és l'original. La meva mentalitat era aquesta. O sigui, realment era un diferent. Jo també, o sigui, el rotllo és el mateix, de saltar i matar... Bueno, sempre dic matar, però no m'agrada dir aquest verb. I tal, però que les pantalles... Transformar, en aquest cas. Transformar. Bueno, la diferència era fer alliberar, 8 bits a 16. Vull dir, Master System 8 bits i Mega Drive era 16 bits. Era el futur, aleshores. Sí. Què més podríem dir? Doncs que després del Sonic & Knuckles va aparèixer el Sonic 3D Blast, que també el tinc per aquí, que és un joc de Sonic així en 3 dimensions. Bueno, això és el que volíem vendre, era un 3D una miqueta diferent del que ens podem imaginar ara. Una imatge vista des de dalt, com es diria? Zenital. Bueno, sí, diguem-li zenital. No, és isomètrica. Isomètrica, gràcies. I que, bueno, doncs, va agradar i va desagradar a parts iguals, diguem-ne, perquè era curiós, era nou, però no tenia la velocitat que tenien els altres, alguns els madrejava, van canviar una miqueta el rotllo de com eren el que salvaves, em sembla que salvaves ocells, em sembla, i sí. No sé, ara no me'n recordo el nom que tenien, però tenien un nom concret que ha sortit al El meu cervell l'ha esborrat aquest joc de la... I mira que m'he passat, sí. Hi ha gent que pensava, diu, això és com el Sonic 4, és el... No, vale? Va sortir aquest joc i és curiós i tal, però bueno, un joc més de la Mega Drive. Però, Xus, aquest joc, entremig del Sonic Knuckles i aquest joc hi ha molta història. Molta història i aquest joc, el fet de que aparegués aquest joc com a, entre cometes, moltes cometes, el següent joc de Sonic, hi ha molta tela entremig i això, malgrat que semblava que tot anava bé, tenim una època una mica, diguem-ne... Convulsa o fosca. I, bueno, clar, després del Sonic 3 i Sonic & Knuckles, tota la gent volia un altre Sonic. Un Sonic, clar, estava... O sigui, el Sonic 1 havia sigut molt bo, el Sonic 2 havia superat, el Sonic 3 havia sigut ja... I clar, tothom volia que pugés més això i que tenir més Sonic i tal. I hi havia molta pressió. I el problema és que hi havia el Sonic Team, que era l'equip que desenvolupava els Sonics, vale? Que el creador de Sonic en tema de videojocs va ser Yuji Naka, però en aquest temps es va desentendre de Sonic.
Es va desentendre de Sonic perquè estava cansat i se'n va anar a Japó, perquè estaven treballant... hi havia Sega als Estats Units i Sega a Japó, i els japonesos se n'havien anat... ell i algun més se n'havien anat als Estats Units a treballar en el Sonic, perquè el Sonic va ser fet més aviat als Estats Units. Però es va desentendre, va dir, ja estic cansat, i va tornar a Japó, i els va deixar... Va tornar a Japó a fer un joc que es deia Nights into Dreams, que va tenir bastant èxit, però clar, els va deixar tirats. Llavors, es va quedar a un equip que es deia Sega Technical Institute, que eren americans, i que havien col·laborat amb el Sonic 2 i el Sonic Spinball, que no n'hem parlat, però ja en parlarem. Però clar, aquest equip era... O sigui, eren novatos. Ara no em surt en català. Però... Novells. Eren novells i a més hi havia alguns que no eren ni programadors, eren dissenyadors. O sigui, llavors hi va haver una mica de merder. Perquè es van quedar allà, van intentar fer coses, però les males llengües diuen que Yuji Naka, tot i no estar a l'equip, tenia una mica més de poder del que hauria de tenir, i va anar mirant aquests jocs i va dir, aquests jocs no, aquest no, això que esteu fent no. I hi havia coses interessants. Hi havia una idea que era això, hi havia un projecte que era el Sonic Extreme, que és el que havia de desembocar el Sonic 4. I una de les coses que es feien era que s'havia fet una mena de Sonic Ull de Peix, diguem-ne, en 3D, que per desenvolupar-ho era millor, i el que era millor per desenvolupar-ho, i s'havia fet amb ull de peix, i no tenia mal. A mi em molava el que vaig veure. Aquest vídeo que corre per aquí d'aquesta versió és... A mi em semblava interessant com a concepte, però bueno, no és que hagués de ser amb ull de peix, sinó que per desenvolupar-lo anava millor així. Vale? Però és que, a més, no era dues fases. Hi havia una fase que era la normal i la de bosses la programava una altra persona, que aquesta altra persona que programava això es va quedar sola amb el projecte, ¿vale? Perquè aquell només havia de fer la part de bosses d'enemics finals i van decidir deixar-lo sol per fer el joc final, ¿val? Cosa que va implicar que es mudés a la companyia per viure allà per poder aconseguir fer el motor per la Saturn, perquè la Mega Drive ja no donava per més i van decidir tirar-ho per Saturn, i clar, la Saturn era nova, el motor, s'havia de fer un motor des de zero i tot això, i sembla que no arribava. I van demanar-li al Yuji Naka, que havia fet el Night, li van dir... no li van dir, perquè aquí hi ha tela. És que és un col·labrot, no li van dir. Sega va dir, ok, podeu agafar el motor, perquè si aneu més ràpid, ja és un motor motor gràfic que estava fet per Saturn, però el senyor Yuji va dir, escolteu, m'heu agafat el motor sense el meu permís, si feu el joc amb aquest motor, me'n vaig de la companyia. I clar, això no va poder ser, cosa que va implicar que van haver de tornar al motor antic, dormir, jornades de 24 hores durant 7 dies a la setmana. Chris Sin, que era el coordinador, va caure malalt amb pneumonia, que li van dir a l'hospital que estava a punt de palmar-la. Ai, pobret meu. Sí. I clar, amb tot això sumat, el que va passar és que, perquè no morís ningú, van decidir cancel·lar el projecte. I era l'època, crec que volien llançar-ho per Nadal, del 90... No, 99 no, abans. 94, bueno, això no ho tinc apuntat, però més o menys. 94, clar, què tenien? Tenien el Sonic 3D Flicky's Island, aquí a Europa, i Blast als Estats Units, que estava per Mega Drive, i diuen, hòstia, llancem la Saturn, no tenim joc, però sí que llancem un joc per Mega Drive gairebé al mateix temps que llancem la Saturn, i no tenim joc per la Saturn de Sonic. O sigui, van fer un port i el Sonic Blast va ser el joc de Sonic de la Saturn. Tela, com a curiositat d'això, aquest joc que parleu del Sonic Extreme, aquell que havia de sortir per la Saturn, s'anuncia un E3, que ja devia ensenyar coses. I després mai oficialment per Sega cancela aquest joc. Simplement no surt. Però mai Sega diu ni està anul·lat, ni està cancel·lat, ni no sortirà. Ho devien dir a l'equip de dins i ja està. Callen. Jo, mira, abans que moriu tots, perquè era així el tema... Perquè entenc una miqueta l'audiència com treballava Sega entre Amèrica i Japó, per exemple, mentre Sega als Estats Units, per exemple, està programant el Sonic 3,
Sega Japó està fent el Sonic CD, perquè s'imaginin, i tots jugant amb idees descartades d'un i l'altre. No, això no ho toquis perquè això ho guardem per l'altre joc. No, però això ho han agafat aquests, doncs no ho toquis tu. Clar, el tema és que el Sonic Team és el que s'encarregava dels Sonics. Quan se'n va desentendre, va deixar empenyar els... O sigui, els van deixar allà dient, ja us espavilareu, i Sega no va actuar gens bé perquè això va deixar l'equip en gent que no tenia experiència i pobres van haver de... Jo no m'agradaria ser cap d'aquells perquè van haver de patir, arribar a una pneumònia, i clar, tot això va fer que s'anés una mica tot a cagar. Amb aquesta dinàmica bona que portava Sega amb els Sonics, és el primer punt que diuen que això no sortirà. I ara faré una d'això per donar-te pau, Xus, perquè ara vols continuar, però simplement que la Saturn es va quedar així. Va sortir un de carreres, que volia emular una mica el Mario Kart i coses d'aquestes, però la Saturn va quedar fins que va arribar Dreamcast. Tothom de peu, sisplau, a una de les millors consoles de la història dels videojocs. Pobreta. Al setembre de 1999. I què va passar amb Dreamcast, Xus? No res, que Dreamcast per fi va treure un joc que va valdre la pena, no? Que és el Sonic Adventure, que va petar-ho molt fort, que tenies diferents personatges, no?, que podies utilitzar. Hi havia un personatge de... Ara no em surt el nom, per quina ràbia, el gat, ara no em surt el nom, com es diu. Hi ha un personatge de la saga del Sonic... Que el van haver de treure, perquè es menjava els falls. Bueno, el que pescava i era bastant horrible, no? Però els altres estaven molt bé, no? I, bueno, doncs una aventura que va refrescar per fi la saga, que, bueno, doncs, semblava que hi anàvem per més bon camí, la gent li va agradar molt, i van dir, doncs, feu un Sonic Adventure 2, i finalment van treure un Sonic Adventure 2, que per mi és un dels millors jocs del Sonic de la història. I que, bueno, doncs, la història apareix per allà el Shadow, no?, que és un altre... El Nemesis era una mica el Nemesis de Sonic. Contrincant de Sonic, és negre, bueno, negre i vermell, em sembla que és. Sí, negre no... No estic parlant d'ètnies ni coses així, sinó que em refereixo al pelatge perquè tots són d'un color arcoiris i ell és el negre perquè és el dolent, no? Oh, cuidado. I, bueno, doncs, el tema de les gemmes que pots fer, transportar-te amb el temps, Chaos Control, bueno, moltes històries, no explicarem l'argument, però la gràcia és que hi havia fases en 3D amb molta velocitat, que per aleshores era bastant bèstia. Avui en dia costa molt de més de jugar-ho per als temes de les càmeres i tal. La càmera és horrible. La càmera és dura, és un dels problemes que té Sonic, de partir d'aquí ja... És que la velocitat i el 3D és complicat gestionar el tema aquest amb la càmera, però bueno. S'hi ha de fer molt bona inversió perquè surti bé. I, bueno, doncs, tot i així va ser un joc molt xulo i va funcionar realment molt bé. I la gent volia, doncs, un Sonic Adventure 3, perquè, clar, van fer l'1 que va anar molt bé, el 2 que va anar molt, a més, hi havia coses molt xules en quant a història, que no solament era el tema de la gemma, sinó que és una miqueta més, ¿vale? I flipades vàries... Tu folies dir sobre Sonic Adventures? Foli? Sobre la declaració aquesta que fa el desenvolupador, de dir, el joc nosaltres volíem que fos només de Sonic, però ens adonàvem que Sonic anava tan ràpid que pantalles que nosaltres ens havíem currat amb tots els detalls, amb tot el món obert, se'ls menjaven en segons. I clar, per això vam canviar el plantejament i vam decidir ficar nous personatges amb diferents mecàniques perquè si fos només Sonic corrents, seria un joc, un desperdici de recursos. Clar, el Sonic Adventure 2 tenies les fases de velocitat del Sonic o del Shadow, perquè hi havia l'equip bo i l'equip dolent, diguem-ne. Llavors hi havia les fases de destruir robots damunt d'un mecha, que ets el Tails, que el Tails va començar a passar a ser més que la persona, el bitxo que vola, diguem-ne. Científic. A ser l'intel·ligent del grup. Oh, jo faig moltes màquines i tal, tot per donar-li un rol, i s'ha mantingut fins a dia d'avui. I anar amb maquineta i anar destruint tot el que trobava per davant, els robots. I llavors hi havia el Knuckles. Que la seva exploració, no? Sí. Era trobar les gemes en mapes, era com el típic joc de fred, calent, però anant per un mapa gros... Havies d'explorar bastant i, bueno, era un enfocament diferent que no li quedava malament. Sí, i van ficar també una cosa, un sistema tipus Tamagotchi d'unes criatures que es diuen Chaos, i que els havies de cuidar i les podies tenir-ne de noves i tal, però això era un extra que tenia el joc. A la Memory Card, de fet, a la Memory Card de la Dreamcast. La podies treure i fer com un Tamagotchi, i hi havia minijocs de lluita, i etc. Exacte, te'l podies emportar i, bueno,
fer Però aquestes coses. això que dèieu de que no es veia tot, que per això no podien fer tot el rato el Sonic i tal, és que clar, a veure, el 3D s'enfoca en una càmera, en un punt de vista concret. El 2D era un punt de vista general, cosa que implicava que podies veure coses, podies veure més els detalls, els podies detectar. Aquest és una bogeria, és més velocitat i espectacularitat i no molt més. Val, en Sonic Adventure 2, només dir-vos que comences, o sigui, és el minut 1, saltant d'un helicòpter i amb un tros de ferro fas surf, snow per la ciutat, que és una ciutat que fa una baixada. Et persegueix un camió, una cosa... Era bogeria. Sí, inici, enorme a principi. Però i el Sonic Adventure 3 què? Doncs mireu, resulta que les coses no van anar tan bé com s'esperaven al món del Sonic, tot i així, val? I Sega, que és la companyia, no sé si Sonic està fet a partir de Sega, va acabar convertint-se en una third party. Jo aquí no demano un minut de silenci perquè estem en un podcast i quedaria lleig, però això és un moment molt dolorós. Quan Sega deixa de fer consoles. Doncs això ho veurem ara en aquest nou bloc de la Sega com a third party. Mireu, tot va començar, crec que el primer joc, no sé si és el primer joc, corregiu-me si ho sabeu, pot ser que fos Sonic Heroes el primer joc que es va fer... El primer joc multiplataforma, a finals del 2003. Clar, de cop i volta passem de veure a Sonic competència de Nintendo directa a cada cop i volta, doncs, també fa jocs per Nintendo. Iuhu, no? És allò com que s'ha perdut la guerra que va haver-hi en el seu moment. Justícia divina, potser. Aquest el va fer per totes les consoles i PC. Per totes les consoles. PC no sé si abans, si després, però bueno. No sé si per PC no sé si és i tal, però sí, jo recordo Play 2, que el tinc a les meves mans, jo el vaig jugar, i jo esperava personalment un Adventure 3, no va ser això, va ser una altra cosa, eren equips de 3 personatges que n'havien sortit al llarg de la saga i que combinaves les seves habilitats. El Sonic corria, el Tails doncs et feia volar i et feia llançar-te mentre volava et feia llançar els personatges contra els enemics, i el Knuckles trencava murs i era el fort i feia cops, pràcticament. No? I llavors havies d'anar canviant mentre jugaves els personatges. Us he de dir que els canvis no anaven gaire bé, en Play 2, com a mínim. Quan canviaves de personatge, a vegades canviava un altre i era molt frustrant. Molt. Però saps per què no van fer un Sonic Adventures 3? Just... Explica'ns-ho, Xen, explica'ns-ho. És molt ràpid, no té molt secret. No ho sé. Però, a veure, el Sonic Team, que era el que va dir ja us ho fareu amb el que havia de ser el Sonic 4, amb Sonic Adventures va tornar, però el senyor Yuki... Ara no me'n recordaré, l'he dit unes quantes vegades, Yuki Naka va dir, us espereu a vosaltres perquè ja estava tan cansat el tio del Sonic que jo crec que cada vegada anava dient I el seu successor, diguem-ne, a l'equip, doncs, és el que va portar tot endavant. I es van mudar a Japó, igual que havia fet ell en el passat, de Japó a Estats Units, I el que passava és que tenien por que traien un Sonic Adventure 3, la gent no fan, o la gent nova que entrava a la saga i tal, no li acabés de fer el pes perquè era una fórmula més antiga i tot això. Llavors van dir, doncs passem ja de Sonic Adventure 3, ho descontinuem i fem un joc enfocat d'una forma diferent. I aquí és on va sorgir Sonic Heroes. Error fatal, fatal tampoc, perquè el joc estava bé, era correcte el joc, però no era tan boig com els anteriors i es notava, no? Jo recordo que treure S's, que és la màxima puntuació en cada nivell, era molt difícil, extremadament difícil. De fet, si ho treies totes les S's, aconseguies un final extra i tal, que mai vaig arribar a veure. Tinc l'espineta encara, tinc pesadilles quan dormo. Quan era jove. Els creu a YouTube. A part d'això, doncs, què més van treure? Doncs així se m'acudeix el remaster del Sonic Adventure per GameCube, per exemple. Per Play no va sortir, diria que no, vaja, però per GameCube sí. I també doncs, jocs amb 2 dimensions, que eren per la Game Boy Advance, que és la portàtil que hi havia en aquell moment, que es deien Sonic Advance i Sonic Rush, crec. Sonic Advance crec que en van fer 3, pot ser que en fessin 3. Sí. I van ser bastant ben rebuts, la veritat. Sí.
Era el 2D de tota la vida, però bueno, portat amb nova... O sigui, ja tenien tota una experiència al darrere. I llavors, Tenien tot l'esperit de la saga original, sí. I bueno, la velocitat es notava molt, l'agilitat i totes aquestes coses, vull dir, era l'experiència anterior dels primers Sonics, però portats a una miqueta a un nivell més enllà. A més, els sprites, alguns eren com molt estranys, no eren ben bé píxels, sinó que alguns eren com... No sé com explicar-ho, és igual. Mig dibuixats, mig 3D. Sí, l'estètica era molt, molt curiosa, si podeu buscar a YouTube i us lo mireu, però era realment xulo. I podríem dir doncs, que aquí va començar amb les third parties i que va fer aquests jocs inicials. I, bueno, no sé, a partir d'aquí la cosa és una miqueta estranya, no? Perquè... No ha sigut tan suau, podeu dir-ho, Aquí és quan el fan comença a demanar coses interessants i comencen a veure coses estranyes. Diguem-ho així, no? Anem a una nova etapa de Sonic, almenys l'anomenarem com una nova etapa, que és l'etapa de provar coses rares. Què dir? A veure, vosaltres, no sé si coneixeu, vosaltres dos, Abel i Sergi, sabeu el que són els jocs edgy? Ho coneixeu? Sí. Doncs jo crec que aquí van començar a fer una miqueta de rotllo joc edgy. Els que no sabien el que és una etapa que va haver-hi de videojocs que tot era més fosc, no? El Prince of Persia va començar a convertir-se en un Prince of Persia així fosc, el Jak and Daxter, un Jak and Daxter així malote fosc. Doncs Sonic no havia de ser diferent, no? I van crear un joc que és el Shadow the Hedgehog. No sé si l'heu jugat, però el Shadow the Hedgehog, la gràcia és que no és el Sonic, sinó que és el Shadow, aquesta contraposició que hem dit abans del Sonic Adventure 2, que és aquest eriçó de negre i vermell, i que bueno, era molt estrany perquè eren alienígenes que atacaven i tot era molt fosc, i la particularitat és que agafaves armes, pistoles, metralletes, i anaves fotent trets per tot arreu. Vull dir, és que era una cosa molt fora de lloc, molt fora de lloc. Però bueno, mira, van treure aquest joc. Bueno, i tots els altres van intentar... va haver-hi un d'això de coses estranyes. Un que era del rei Artur, una mica, no? Sí, els de la Wii, els sàrtics de la Wii. Els anells secrets, el cavaller negre... Amb l'espasa a la mà. Era com contes que volien fer, amb humans i coses vàries. El Sonic Unleashed, que era el més decent crec d'aquesta d'això, però que es transformava en un home llop a les nits i tota la velocitat que tenia de dia, de nit era, era un hack and slash una mica. Què feu, productors, sisplau, què feu? I deixeu-me comentar el Sonic Unleashed. Els altres, si vols, no comento cap, però el Sonic Unleashed jo tinc molt de pressi, perquè penso que és el joc que hauria triomfat si l'haguessin acabat de fer-lo bé. M'explico. És això que ha dit el Xen, no? Que de nit et transformaves en home llop i feies fer combos i anar picant, que no té res de Sonic, no té absolutament res, però de dia eren meravelloses les fases. Eren velocitat en 3D que s'entenia perfectament, que anaves adquirint habilitats i llavors cada cop tenies més possibilitats dintre de la pantalla. I eren pantalles fetes molt ben mil·limetrades, de quan havies de saltar, saltaves, i vull dir que eren una sensació una experiència molt xula. El problema és que aquestes pantalles són molt... De seguida te les acabes i crec que per fer un videojoc AAA, doncs això pot ser una miqueta xungo. Però si el joc hagués sigut tota la part de dia de velocitat del Sonic, jo crec que estaríem parlant avui en dia d'un dels millors jocs del Sonic, o el millor, mira què et dic, Perquè era molt divertit l'experiència. Clar, és que l'important és sobretot tractar bé la velocitat en el tema del 3D. Si la tractes bé, doncs pots fer-ho. I combinar velocitat amb alguna cosa més lent, però, per exemple, això, l'Adventures, doncs hi havia una part que hi ha un altre personatge que està guai. Potser trenca una mica, però bueno, està guai, perquè també té un sentit a la història. Sí. Ai, no t'emocionis, Xen, no t'emocionis. Maco, el Knuckles... Però jo no sé vosaltres... Knuckles, no, per favor. No tinc el cor. Tota aquesta fase era un rotllo de... No sabem exactament cap a on anar, anem fent coses bé, però no les fem del tot perquè fiquem altres coses. Quan jugàveu a l'Adventure no teníeu ganes de portar el Sonic directament. L'altre era com un... Bueno, si el jugues ara, no. Si el jugues ara no, perquè la càmera del Sonic ara és molt complicada. Però al seu moment suposo que sí, en general sí, és el que passa. I una cosa que em va flipar moltíssim del Sonic Unleashed, també,
és que barrejava el 3D amb el 2D, o sigui, una pantalla que estàs corrent a 3 dimensions a tota velocitat, de cop i volta potser feies un looping o el que sigui i la càmera es canviava a dos dimensions, continuant la sensació de velocitat, o sigui que corries a tota llet però en dues dimensions com els jocs antics. O sigui que no deixava de ser el joc de tota la vida però donant-li una volta... Bé, això suposo que saben que va agradar perquè ho han anat aplicant i jo crec que és una bona idea, perquè és una barreja, o sigui, és rotllo, ara és molt espectacular i ara és una mica més com era abans, no? Es pot barrejar les dues coses. I tant. Llavors, una cosa a dir és que hem parlat d'aquest de l'Unleash i també els de la Wii, però abans, o sigui, entre aquest del Shadow que anava amb les armes, el de després seria el Sonic the Hedgehog 2006. Vale? Aquest joc crec que ens hem de parar una mica a parlar-ne, no molt perquè no gaudim de molt temps. No, però tenim temps, diguem-ne. I la idea era que aquest joc el vam veure com la gran cosa, o sigui, va sortir de sortida amb la PlayStation 3 i deien que havia de ser el gran joc que, exprimia els gràfics al màxim, velocitat al límit, història increïble, tot enorme. Si em veieu aquí al fons, tinc el joc que s'està reproduint amb la pantalla. Va ser potser el pitjor joc de Sonic de la història, amb diferència, vale? O sigui, va ser brossa pura, el tinc aquí a les mans. Classi. Brossa pura, o sigui, he intentat jugar-lo aquests dies per fer el podcast, és injugable, o sigui, errors per tot arreu, van donar la fulla d'errors i ni li van fer cas perquè havien de llançar el joc ja. Gràfics que semblaven de Play 1 gairebé, perquè les textures són llises, tu vas corrent i de cop i volta tot el joc, frena a càmera lenta, perquè no pot carregar-lo. Molt bé. O sigui, fas un salt i comença a fer... I comença un altre... horrible. Càmera, que no es pot controlar la càmera, fa el que li dona la gana. No molt bé, Sega. Zero. Un joc, o sigui, no suspès, no, lo següent. És que, per posar una mica en context, aquestes coses, segurament hi ha moltes coses que dius, i com va passar això? Així, ràpid, diguem-ne que a Japó i Estats Units, a l'equip de Japó i Estats Units, hi havia el tema cultural i tal... els feien tenir baralles cada 2x3. Llavors, totes aquestes coses, quan hi ha jocs que no surten com han de sortir, és perquè el desenvolupament hi ha hagut problemes. No s'ajuden. Hi havia problemes, hi havia gent que marxava perquè no tornava a Japó perquè no podia. Clar, és que són cultures molt diferents i, era complicat. A veure, jo crec que estem al limitíssim. Doncs faig un speedrun, Xen. Un super speedrun. De jocs, sí. Només, atenció, perquè ara he de concentrar-vos molt, perquè diré jocs i particularitats molt ràpides, però perquè veieu les coses que van anar provant, ¿vale? Sonic Color, Sonic per la Wii, que era un joc aconseguint marcianitos, ¿vale? I que tenies uns poders especials. Barrejava el 2D i el 3D, va agradar bastant, la veritat, però a mi personalment no m'agrada gaire, però va haver això. Sonic Generations va ser un joc del 2011 per al 20è aniversari de Sonic i la idea és que barrejava el Sonic antic, hi havia la figura del Sonic de tota la vida, i l'actual, i era un homenatge a tots els Sonics de la història, és a dir que... Mig decent aquest, mig decent. Sí, aquest estava prou xulo. I, era les pantalles clàssiques de tots els jocs de Sonics generals que s'havien fet, doncs els ficaven aquí, barrejant el 2D i el 3D amb el Sonic antic o el Sonic nou, segons si era 2D o 3D. Què més? El Sonic Lost World és una miqueta com el joc aquest del Sonic Extreme que havia dit potser s'inspirava en això, que eren mons cilíndrics, que tu podies anar a la volta mentre avançaves pel tub, o sigui que la gravetat és del centre del tub i podies anar donant voltes. A mi em recorda una miqueta el Mario Galaxy dels planetes. De fet, hi ha molta gent que diu que podria ser una mica inspiració entre cometes, moltes cometes. Sí, però amb cilindre. Per mi és maco, és molt maco, però divertit a mi no m'agrada massa. Van treure també el Sonic Boom, que el van treure juntament amb una sèrie i va ser bastant criticat, sobretot per al tema de l'estètica, perquè al Sonic li van allargar les cames, era més humanoide i era molt estrany, i el Knuckles el van fer un quadrat amb potes. El Knuckles era espectacular. Era molt quadrat. Busqueu imatges Sonic Boom Knuckles, perquè és... Li van ficar un mocador Sonic i tal. Sóc que van voler ficar-li pantalons i coses així i els jefes van dir no, que esteu bojos, si fiquem pantalons vol dir que té altres coses a amagar i per tant no li volem ficar pantalons. Coses d'aquestes. Horrible, Sonic Mania, que és un joc clàssic com els dels antics de 2 dimensions, com l'1, 2, 3, és molt xulo, molt guapo. Molt bé. Però és com els antics, val? Es va fer treure pel 25è aniversari, diria? Sí, un apunt simplement, aquest joc, crec, no sé si ho hem acabat de confirmar, però crec que era
que van agafar uns fans que estaven fent jocs de Sonic i tal, els hi va molar i van dir, escolta, ajudeu-nos a fer un joc clàssic per fans, un joc de Sonic per fans. Fans per fans. I Sonic Mania és genial, van fer una expansió que també està molt bé, és clàssic però afegint coses molt interessants i clar, tothom va vendre molt aquest joc. Sí. Sí, va ser molt bo i està baratet i el podeu comprar, sí. Vull dir que molt bé. No ho hem dit, però també van treure el Sonic 4, o sigui, vam dir l'1, 2, 3 dels anys 90, van treure el Sonic 4, episodi 1 i 2, amb molta diferència de temps amb l'un amb l'altre, amb molt poc contingut en cada Sonic, i clar que era millor, perquè els temps són... O sigui, a nivell tecnològic era millor, però no tenia com l'essència que... Lleig. Sí, no té l'essència dels Sonics antics, no sé, faltava alguna cosa i va quedar com... Semblava un joc indie. Així t'ho dic. Sí, tal qual. Que no vol dir que siguin lletjos els jocs indies, però de baix pressupost. Sí, no, jo crec que el van treure per guanyar calés perquè el fet de ficar 4 els fans el comprarien, però realment, bé. Anem acabant la llista, però perquè veieu les coses rares que estan provant, Sonic Forces és un joc bastant actual. És l'últim que han tret com a Sonic, així gros, que és aquest que tinc aquí a les mans, que la gràcia és que hi ha una guerra... la premissa, la intro, és que el Sonic, si voleu tapar-vos les orelles ho dic, però perd i demanen ajuda a gent. I llavors et crees un avatar, que ets tu, i crees les orelles, el color, si ets un gos o un gat o el que sigui, i juntament amb els altres personatges vas fent les pantalles i de tant en tant portes el teu avatar, de tant en tant portes el Sonic original, el dels antics, com va sortir en el Generation, i més endavant doncs, portes també el Sonic normal. Vull dir, vas fent aquests tres. Tots són pantalles de velocitat, barrejant el 3D i el 2D. No m'agrada gaire aquest, per dir-ho d'una forma suau. A mi tampoc. No, a mi no, perquè jo no l'he jugat, però pel que he sentit no m'agrada gens. És normalet, no té res especial, és un joc més a més. Jo penso que han fet molts jocs, però que no li han acabat de ficar les ganes del tot, que han anat fent cosetes i apa. Sí. I també podem dir que han tret fa molt poc el remaster del Sonic Colors, que és el que he dit dels marcianitos de la Wii, que està per la generació actual, per la Switch, per Play, el que sigui. Quina necessitat. Tot això són jocs que han fet. Tela. Sí. Tela jocs que han fet i que... Bueno, sense comptar que ara estan com prostituint a Sonic amb els Jocs Olímpics amb Mario, el Super Smash Bros. Que Sonic va sortint per allà, pobret i sol a jocs... No, però això està guai. I a veure, al final la col·laboració amb Nintendo està molt guai perquè és allò de les antigues guerres ja no existeixen, que això és lo important també, que haurien d'aprendre molts ara. Però no per gust de Sega, precisament, no és una col·laboració amistosa per no crec que sigui una col·laboració així no ho haurien fet, ja està. Bueno, jo crec que ja jo crec que hem repassat tot Sonic, ja, sisplau. I bueno, què passarà amb Sonic? Ara el tenim d'actualitat amb les pel·lis? Sí, el tenim d'actualitat amb les pel·lis, però les pel·lis estan bé. A mi m'han agradat. La primera m'agrada, la segona no l'he vist. La frase de la pel·li és me l'imaginava pitjor. Sí, jo m'ho vaig passar molt bé amb la primera. Jo també. El Sonic està molt ben fet, no com la primer disseny que van fer. I sembla que el Knuckles també està guai en aquest segon. Però bueno. Jo les he vist, les dues pel·lícules. La segona segueix l'estela una miqueta, potser, per meu gust, una miqueta més infantil que l'anterior, i a mi em comença a grinyolar. Però està guai. Si ets fan, t'agrada, perquè hi ha moltes... Però està enfocada a públic infantil i familiar, és així. Però no, a mi no em sembla malament. Anem a parlar del futur, no? De Sonic, com ens l'imaginem. Ara, primer de tot, més pel·lis, veieu més pel·lis perquè han dit que el Jim Carrey, que és el dolent, ja ho deixes. Ja ho deixa. Bueno, ha dit que deixa que es retira, per tant no farà més pel·lícules. Està donant molta pasta a les pel·lis, continuaran. No sé, sense el Jim Carrey mola bastant a la pel·li, la veritat. Llavors, no sé. Però jo les pel·lis no sé, sincerament m'importa bastant poc si surten més pel·lis o no, no és el que m'importa. Anem a videojocs, doncs. M'ho puc passar bé, però bueno, hi ha un front obert d'algú totalment diferent del que s'estava fent ara, que es va presentar no fa gaire. Sí. Bueno, es va presentar l'anunci que es faria, que és Sonic Frontiers, que és un Sonic amb món obert. I jo li tinc bastanta esperança, perquè crec que el món obert al Sonic li pot sentar molt bé pel fet de que la velocitat, amb entorns molt reduïts i molt enfocats,
és complicada. Llavors, en un món obert, jo crec que pot donar-li bastanta llibertat de moure's, i jo crec que és això que necessita Sonic. Jo li tinc bastanta esperança. No sé vosaltres, però jo sí. Jo cap. O sigui, portem aquí mitja hora parlant de jocs fallits de Sonic. Bueno. Què heu vist perquè aquest projecte sí, després de 50 jocs fallits? Un canvi amb una mica més de rumb, suposo. No sé, ja es veurà. Però, de moment, esperança, 0, i ens mantenem al marge. No ha sortit res, ha sortit als escenaris. Sí, no hi ha res de gameplay ni res. I ja està. Vull dir, quina companyia ho porta, això? Se sap? Sega. El Sega Team, el Sonic Team, clar. Sí, Sonic Team, I ja està, amb ningú més, No, però és que sempre ha sigut el Sonic Team. No, sempre hi ha hagut alguna companyia externa, algun tercer... Sí, però sempre ha sigut el Sonic Team el que mana. Sí. Bueno, menys quan no van fer un joc. Quan van decidir deixar-ho per uns altres, no va aparèixer cap joc. Per exemple, aquell joc que parlàvem, el 3D Flick aquell, està en col·laboració d'aquella gent també que va fer el Toy Story de Mega Drive, que era boníssim. Vull dir que com que Sonic Team va agafant... Sí, però el 3D aquest no sé si és de Sonic Team. Sí. No, precisament aquest no? No sé, és de l'època en què en què el Sonic Team va passar del Sonic. Ja, pot ser. Llavors no sé. Però bueno, Sonic Frontiers, tu què penses, Xus? Jo tinc molta esperança i poden fer moltes coses bones, és el que la gent espera, un Sonic món obert, perquè a més pots moure't a espais oberts superràpid. Vull dir, normalment el que fa Manber com un món obert és anar del punt A al punt B perquè és un pal, no? Perquè és lluny. En canvi, aquí la gràcia és que puguis anar tot el llet i a veure què passa, no? Però sí que és veritat que si haguessin agafat la fórmula que hi ha actualment i la fessin bé, o sigui, el 3D aquest a mi m'agrada molt, el de que tu corres i vas fent dash a la dreta i a esquerra i saltes quan toca i tal. Si haguessin fet això i ho haguessin agafat i ho haguessin treballat bé, fent un joc només d'això i ostres, i fixar-te que no hi hagin fallos de càmera i coses d'aquestes, ja hagués sigut suficient. Espero que vulguin arreglar la imatge del Sonic, perquè actualment està molt malament i crec que només per aquest desig hi ficaran la pell. Espero que sí. Clar, jo crec que és una bona senyal que no segueixin donant-se de cops contra les parets, perquè si aquesta fórmula ha tingut tantes fallides és perquè hi ha alguna cosa allà que costa de fer o que és complicada de fer-la bé, ¿vale? Llavors, si no ho pots fer, si vas donant d'hòsties amb les parets, canvia la fórmula. Perquè al final és això. Jo crec que el fet de fer un Sonic, diuen, quan que és Sonic vendrem. I llavors no s'ho correven tant. Mira, és una cosa que tingui al cap. I que ara estan veient que diuen, bueno, potser hem de començar a espavilar, saps? Perquè... No, han vist que fent un Sonic B, Sonic Mania, Sonic Adventures, es ven més. Es ven més, perquè són jocs molt venguts i els altres són molt criticats. Llavors, bueno, vaya Déu-n'hi-do, Sí, hi ha molta xitxa, Teniu Sonic, volíeu Sonic? Crec que... Hòstia, hem parlat de moltes coses. Moltes. I moltes que faltarien, però que va ser clar. Amb honoretes... Moltes anècdotes, ho deixem aquí. Sí, si de cas, anem a fer lo de sempre, no?, que fem al final del programa. Sí. I aquest cop vull ser jo. El que fem és que diem un tema musical per tancar el programa. Jo em dono la porta a mi mateix, Ja va ser. Si vols tirem enrere i t'ho dic jo, El Xus vol... Sí, a veure, digues. Bueno, ara acabem i en Xus ens vol recomanar una cançó, una melodia d'un Sonic que li arriba al cor. Xus, què vols? Què vols recomanar-nos? Jo vull recomanar-vos... No, va. Hi ha una cançó que m'agrada molt i ja us he ficat abans el tema, bueno, us n'he parlat. El tema es diu Follow Me, City Escape, vale? De la pantalla City Escape, de Follow Me, que surten al Sonic Adventure 2 i és ben bé quan comences que saltes de l'helicòpter i vas a fer snowboard per la ciutat. Aquell tema el trobo brillant, és un flipe, i crec que és l'esperit que hauria de tenir Sonic. Val? Hi ha moltíssims, temes moltíssims, els antics i tal, però he volgut escollir aquest perquè va ser quan em va enganxar-me al Sonic de nou una altra vegada i penso que és brutal. Doncs avui us deixem amb aquesta veu radiofònica. Us deixem amb l'esperit de Sonic. Follow Me i ens veiem. Quina manera de tallar la veu que estic fent. Perfecte. Va, doncs, si de cas, això, donem pas a la cançó Follow Me de City Escape.